Hola. Bé, ja estem aquí, el segon dia de la tercera edició de 3 dies, 3 directes. Jo sóc Clari, sóc tècnica de joventut i estem aquí per presentar aquesta campanya que es diu Time to Move, de la xarxa Eurodesk, i hem preparat aquests 3 directes per difondre programes de mobilitat internacional. I hem comptat amb 3 joves de la comarca que ens expliquen la seva experiència a diferents programes de mobilitat. Ahir vam tenir nosaltres en Joan Marçal, un jove de Sant Ferriol que aquest estiu ha participat en un camp de treball a França. Avui ara es connectarà la Frida Krah, una jove d'Olot que està acabant el seu projecte CES d'un any i està ara mateix a Bulgària. I demà tindrem a l'Esther Moreno, una jove de la Vall de Bianya que fa un mes ha marxat a treballar a Alemanya a través d'un programa que es diu EURES. Així doncs, convido ara mateix a la Frida, a veure si la tenim per aquí. En principi es deu estar connectant la Frida. A veure, em sembla que hi ha problemes tècnics. Aviam, tornem-hi. Frida. Sí, s'està connectant. Potser té algun problema tècnic, no sé si és la cobertura. Esperem-nos un momentet. A veure... Frida, si ja estàs per aquí, digue'ns alguna cosa. Senyals de fum ara ja no, però... Sí? Sí, ja... Vale. Frida... Hola. A veure... Bueno, esperem res, un minutet més. Aviam si s'està connectant aquí la Frida. Està des de Bulgària i començarem ja. Aquí les companyes m'estan dient que no... Vale, que ja has entrat, però ara estàs dient que no pots entrar. Vale, te torno a convidar, vale? A veure... Frida. A veure, ara em sembla que sí. Frida? A veure... Vale. Ara sí, genial. Que bé. Hola. Hola, què tal, com estàs? Molt bé. Doncs us presento a la Frida, que des del gener, no?, que estàs a Bulgària, Frida. Sí. Sí, sí. Molt bé. Doncs, per trencar així una mica el gel, com et va venir aquesta idea de fer una mobilitat internacional? Bueno, de primeres, quan vaig acabar el batxillerat, realment estava bastant cremada, no tenia alguna idea clara de què volia estudiar i cap a on volia tirar, doncs, cap a on volia continuar. Per tant, la idea de poder viatjar i aprendre d'una manera més dinàmica em va com cridar molt l'atenció. Així que vaig trobar el voluntariat aquest i va ser, doncs, decisiu. Perquè el voluntariat que estàs fent és el Cos Europeu de Solidaritat, no?, que en diem CES. Sí. I pots explicar una mica en què consisteix i bueno, com sí. Vas fer el lligam i tot plegat, també? Sí. Bueno, bàsicament és una experiència d'aprenentatge en educació no formal, en la que els joves poden... Bueno, doncs viure una experiència on adquireixen les seves competències tant dels seus interessos com del que volen aprendre. I per tant hi ha diferents organitzacions i diferents temàtiques i es pot, doncs, per això, depenent dels teus interessos, doncs vas cap a una banda o cap a l'altra. N'hi ha de socials, de medi ambient, de cultura, de tecnologies. Per tant, és un camp així molt ampli. I, bueno, sí, també adquireixes un creixement personal molt, molt important. Molt bé, sí. I una confiança en tu mateix bastant gran, perquè, bueno, és una experiència interessant. I constant, no? Això que... No ho he dit abans, però si les persones que esteu en directe i teniu preguntes voleu compartir-les pel xat, que també després la Frida ens les pot anar resolent,
I bueno, que si alguna de vosaltres té ganes de fer un projecte de mobilitat internacional, nosaltres som Punt Eurodesk, aquí al Consell Comarcal, i també podeu escriure'ns per les xarxes, que avui tenim problemes tècnics, però normalment funcionen superbé. Vale? Continuem, Frida, si et sembla, que tu deies això, no? Que vas participar-hi perquè et movien algunes inquietuds, doncs quins van ser una mica els requisits per poder participar? L'edat és un component important, però a part d'això... Bueno, sí, l'edat és dels 18 als 30, però realment no n'hi ha molts de requisits. No necessites cap tipus d'experiència en concret, a no ser que te la demanin especialment en el projecte i tampoc et cal l'idioma. A veure, jo vaig anar a Bulgària, no tenia ni idea de ciríl·lic i va ser un repte, però bé, bé, bé. I com l'estàs portant ara, el cirílic? Ara millor, ara ja puc fer converses així bastant faciletes. I entenc la majoria de les coses, així que bé, millor que al principi, això segur. Sí. I com vas buscar el projecte CES? A tu què et movia? Quines eren les teves inquietuds en aquest moment per inscriure't en aquest projecte, que ara també ens explicaràs? Què vols dir, perdona? Que el projecte que estàs fent, Sí. com és que et va motivar a apuntar-t'hi? Bueno, realment el que a mi m'interessava doncs, aprendre, bàsicament, estava molt lligat en l'educació i aquest projecte doncs, estem treballant en una escola d'educació no formal amb nanos de 5 a 12 anys i llavors també hi havia àmbits que realment no tenia molt idea i tenia ganes de provar també com permacultura. I bueno, és que és molt variat aquest projecte, és desbrancat una mica. Però permacultura, llavors hi ha projectes més separats com l'exhibició d'una exposició artística, una organització d'un festival. I llavors hi ha activitats més espontànies com fer un teulat o plantar 600 arbres. Que, bueno, però bé, Que bèstia. bé. Sí. Molt bé. I com et van enviar, diguéssim? Com vas anar fins allà? Com va ser aquest enviament previ, també? Bueno, primerament em vaig posar en contacte amb la Cristina, de Garrotxa Jove, que és bàsicament doncs, l'entitat que t'envia, que hi ha un seguiment durant primer, ai, abans del voluntariat i durant el voluntariat, sempre hi ha un acompanyament d'aquesta part. Llavors hi ha el que és la borsa de projectes, que és bàsicament doncs, tots els diferents projectes que tu pots veure i escollir el perfil que més o menys doncs, et crida més. Llavors, un cop estàs acceptat per aquesta entitat, pots posar-te en contacte amb l'entitat d'acollida, que és el projecte amb el que estaràs un any o 6 mesos o dos. I llavors es firma un conveni amb les dues entitats i després ja doncs, te'n vas de voluntariat i sempre hi haurà un seguiment de les dues entitats. O sigui, sempre estàs acompanyat, diguéssim. Clar, hi ha la mentoria, en aquest cas, de la meva companya, la Cris, no? I aquí a Bulgària tens una altra persona que et fa també seguiment, oi? I què cobreix aquest projecte? Quines despeses et cobreix? A veure, el viatge ja depèn del projecte. En el meu cas era un pressupost de 250 euros. Per tant, tot allò que passi sobre aquest pressupost t'ho has de cobrir tu, però bueno, bàsicament això. I després l'allotjament, després el pocket money, els diners de butxaca, diguéssim, bueno, amb el menjar i el transport, que va com una mica tot junt, i que realment pots viure tranquil·lament amb això, sí, bé. Llavors hi ha un curs d'idioma, que hi havia la possibilitat de fer-ho online, però clar, a mi em va tocar, estava tot en ciríl·lic i no entenia res. Per tant, no em va ser molt útil, però després normalment tens un professor que t'ajuda quan arribes, per tant, bé. I llavors les activitats que es fagin en el projecte i tipus de formacions si necessites, que en el meu cas no. I llavors el Youth Pass, que és bàsicament un certificat
de reconeixement de que has fet aquest voluntariat, aquesta educació no formal, bàsicament. I això, bueno, et té consta. Vale. I I això. també, bueno, això, no?, que necessites tramitar la targeta europea perquè Sí, et sí. cobreixi, bueno, si passa alguna cosa sanitàriament, no? Sí. I el programa també té una assegurança, veritat, a Sí, sí, part, sí, sí. òbviament, del, bueno, del Del DNI DNI. i depèn I de bueno, ja l'entitat segueix també que penal vagis si en tens, assegurant. però Exacte, no sol passar. I on us allotgeu ara mateix? O normalment on s'allotgen les persones que fan A aquest veure, depèn programa? molt del projecte. Pots estar en algun pis o en alguna casa. Normalment sempre ho comparteixes amb els voluntaris. En el meu cas, jo estic en una casa amb dos voluntaris més i dos voluntaris estan a la casa de la meva, del meu cap, de la meva jefa. I zona internacional? Sí, tots. Sí, tots sou Hi internacionals. ha un francès, dues holandeses i una de... Hòstia. Anglesa. No tinc molt clar. Però bé, sí. Enriquiment total, sí, Sí. guai, molt bé. Sí. I I, més... bueno, això, que hi ha diferents períodes d'aquest voluntariat. Per exemple, hi ha voluntaris que han vingut només 2 mesos, altres que han vingut 6, altres que estan tot aquest any. Per tant, varia una mica, molt depèn del voluntari. I el vostre dia a dia, quin és? A veure, en aquesta organització és molt variat, diguéssim. Per això estem a una escola on bàsicament acompanyem els professors i ens donen la llibertat de poder, doncs, fer classes d'allò que ens interessa. Per exemple, jo els hi faig art i música i allà cadascú, doncs, allò que els hi dona gust fer, però ho fan els nanos. Llavors també fem permacultura, jardineria, pues això, un compost en calent i en fred, la plantació d'arbres, el sistema hidràulic, bueno, bastantes coses així molt, una mica esparcides, però bé. Vinculades amb la sostenibilitat, no? Estic veient Com que... també. Vinculades amb la sostenibilitat, no? Sí, sí, El sí, canvi climàtic, està guai. sí. Molt bé. I llavors això, què t'ha portat aquesta superexperiència? Què t'emportes? Bueno, encara et queden una mica de mesos, no? Em queden 2 mesos, me'n vaig. Tenen 2 mesos. Una miqueta abans, però bé. Doncs la veritat, a veure, és un any sencer, per tant, de tot. Realment un aprenentatge en molts àmbits, fins i tot amb coses que no m'esperava. Bueno, això, conèixer noves, no, moltíssimes persones de moltes cultures diferents, una nova llengua, parlar molt d'anglès. Bueno, això, i els voluntaris al final acaben sent una família. Realment és una experiència que val molt la pena. Bueno, aprens també, jo que sé, a ser autònom, a conviure amb aquests voluntaris i t'endinses dins de la cultura directament. Vull dir, realment, sí, no sé. I ho recomanaria a una jove com tu o Sí. qualsevol que vulgui fer l'experiència? Sí, 100%. Realment, el ser molt més dinàmic i molt més que ho estàs vivint, és com que tot el coneixement se't queda molt més fàcilment. Per tant, val molt la pena, realment. Ho recomano. Bones. Que bé, Frida. Doncs moltes gràcies. No sé si tenim preguntes, diria que no tenim cap pregunta. Vull dir que si vols comentar alguna cosa més, i si no, ja ho tanquem aquí. I Sí. dir-vos que aquest vídeo quedarà penjat, vull dir que si voleu consultar el projecte CES, doncs aquí estarà l'Instagram ara de l'ideal, però intentarem posar-lo també a Garrotxa Jove. Moltes gràcies, Doncs... per l'estona. Sabem que aquí és una hora més, no? I potser, Sí, no sé bueno. si l'horari també aneu a sopar abans o és més horari Aquesta europeu, és no? una cosa que ja m'està costant. Aquí la gent sopa molt aviat. Vull dir, els Sopar més d'Holanda aviat. a les 6:30 estan sopant i ja és una mica... Vale. Però... Vaja. Sí, ens adaptem una mica Potser tots. No? tendim al ritme més caribenyo, no? De... Bueno, Sí. ja soparem.
Realment, sí. Sí. Bueno, molt bé, Frida. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta estona. Ha estat molt interessant. Vale. Vale, Doncs vinga. adéu. Adéu. Jo.